Quan era petita somiava en ser veterinària, però a la llarga vaig veure que el que volia era cuidar persones i vaig decidir fer infermeria i tenia molt clar que volia estar al clínic. I al final, doncs, amb el temps, vaig acabar d'enginyera perquè tenia aquesta curiositat per la tecnologia i bueno, aquí estic. A la Núria petita li diria que no tinguis por, que no passa res, que les coses van sortint i la seguretat es guanya amb el temps, però que no s'ha de tenir por, que s'ha d'avançar, que tot arriba. Crec que s'ha de continuar commemorant el 8 de març perquè encara no hem arribat al punt d'igualtat amb els homes i tot i que estem avançant, és necessari continuar recordant que això és important.